Ha començat un nou any i segueixen els dubtes i aclariments de tots els espectadors. TV3 segueix Televisió de Catalunya amb nous programes, nous continguts, i alguns doncs generen alguns interrogants. Qui els respon? El defensor de l'audiència, els divendres, aquí al T'he Vist. I qui pren aquest rol del defensor de l'audiència és el Carles Pérez. Benvingut de nou, Carles. Hola. Com estem? Bon dia, Elisabet, i bon dia també a tots els espectadors i espectadores. Avui parlarem de tres temes: les imatges violentes que es poden veure als informatius, també de la Nadala de TV3, i també parlarem de la sèrie Zodíac. Molt sovint la informació la componen fets que són luctuosos, dramàtics. Hi ha guerres, hi ha atemptats, hi ha desastres que contenen imatges que poden arribar a ferir la sensibilitat dels espectadors i espectadores, i molt sovint es posen en contacte amb el defensor per fer-nos arribar les seves inquietuds. Es pregunten si és lícit mostrar aquestes imatges, com ho han fet diverses persones en els darrers dies. Sempre que surt una imatge, doncs passen aquestes coses. En aquest cas, per exemple, l'espectadora, la Maria del Carme, es referia a unes imatges que procedien de Somàlia. Són les imatges d'una dona fuetejada. Després també hi havia les imatges d'una lapidació que no es van ensenyar, he de dir-ho, i, segons ella, són massa explícites i poden ferir la sensibilitat. Una altra de les queixes que hem portat com a mostra és la que va fer arribar la Lourdes, que ens explicava que estava amb el seu fill veient la televisió i van aparèixer unes imatges, en aquest cas eren de les manifestacions a l'Iran, i es fa tota una sèrie de preguntes molt interessants. Diu, fins a quin punt no esteu obligats a avisar que les imatges poden ferir la sensibilitat de l'espectador? Qui és el responsable de l'emissió? Com es trien aquestes imatges? Totes aquestes preguntes molt interessants, i que val la pena que aclarim, les he traslladat a Toni Cruanyes, que és el cap d'Internacional dels Serveis Informatius de Televisió de Catalunya. Ell ens explica quin és el procés que se segueix a l'hora de fer la selecció i la tria d'aquestes imatges delicades. Totes les imatges que rebem d'agència dels nostres corresponsals, les processem, les mirem i decidim què és el que entra o no entra en un informatiu, tenint en compte la importància, sobretot, de la notícia. I després mirem la qualitat de les imatges o l'impacte que aquestes imatges poden tenir a l'espectador. Quins criteris se segueixen per decidir que una imatge no surt? Les imatges que no surten normalment és on hi ha molta violència o creiem que és violència gratuïta, és a dir, imatges en què hi ha morts o persones dessagnades, víctimes d'accidents, d'explosions, on es veu d'una manera molt evident, amb massa de la vora, les ferides o la sang. Aquestes imatges, en principi, les descartem i pràcticament mai apareixen en un telenotícies. Però tot i així hi ha ocasions en les quals sí que apareixen aquestes imatges. Quines són les raons per mostrar-la? La brutalitat d'algunes d'aquestes imatges és tan important perquè el missatge que volem transmetre és normalment d'una injustícia, d'un atac injustificat. Hem d'ensenyar-les, sobretot, sempre amb uns criteris, amb els que dèiem abans, però si no les ensenyem, l'espectador sembla que li estem amagant alguna cosa, i normalment estem parlant d'injustícies, de violència gratuïta, de règims o d'atemptats que són brutals. Si no ensenyem la realitat, també estem fent de còmplices dels botxins, d'alguna manera. Em sembla que part de la nostra feina és precisament ensenyar la realitat als espectadors. Quan surten imatges realment dures, és preceptiu advertir-ho a l'audiència? Sí, és imprescindible que l'audiència sàpiga què farà front al cap d'uns segons. S'ha d'avisar perquè en el format televisiu d'un telenotícies o d'un 324 la gent està acostumada a veure un tipus d'imatge. Quan sobrepassa el límit del que nosaltres habitualment considerem que és el bon gust o la delicadesa a l'hora d'explicar uns fets que normalment són atrossos, són fets molt greus, molt forts, s'ha d'avisar sense paternalisme, però s'ha d'explicar què és el que veuran, i normalment s'adverteix dient que són imatges molt dures o que vagin en compte amb les imatges que es veuran, però mai pressuposant ideologia o, com deia abans, un punt de vista paternalista respecte a l'audiència. L'audiència és intel·ligent, però precisament perquè és intel·ligent se l'ha d'advertir d'allò que veurà. És el difícil equilibri entre el dret a la informació i respectar la sensibilitat dels espectadors i espectadores. Val a dir que s'ajusten els serveis informatius gairebé sempre al que són les normes dels mitjans de comunicació de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i els codis deontològics. Un altre dels temes que ha despertat molt d'interès entre l'audiència ha estat el de la Nadala de TV3. Si els sembla, la podem recordar perquè, en concret, el que és la tornada de la Nadala ha generat bastantes queixes. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Però sobretot hi ha d'haver-hi un caganer. Xa-la-la-la-la, xa-la-la-la-la,
Aquest hi ha d'haver-hi un caganer és precisament el que ha generat les queixes dels espectadors i espectadores que s'han adreçat en aquest defensor. Realment hi ha una redundància, en aquest cas concret, d'un pronom feble, que es coneix com a pleonasme, i es pot observar claríssimament. TV3, diuen, en aquest cas l'Andreu, no hauria de difondre la Nadala de l'Albert Pla, que conté un pleonasme tan evident com el de sobretot hi ha d'haver-hi, hi ha d'haver-hi. Més persones que han fet arribar la seva queixa. Em sembla lamentable que no s'hagin adonat que estan repetint un pronom, un error sintàctic greu que afecta l'estructura de la frase, diu en Ferran, que a més ens explica que és estudiant de segon de batxillerat. I una altra persona, n'hem triat unes quantes, n'hi ha hagut d'altres, em sorprèn moltíssim que en tot el transcurs de la producció de l'anunci ningú de TV3 no se n'hagi adonat. Hem fet les consultes als serveis lingüístics de Televisió de Catalunya i estic en condicions de donar una sèrie d'explicacions. Certament hi ha una repetició del pronom feble i, per la qual cosa, des del punt de vista totalment, estrictament normatiu, aquestes persones tenen raó. Ara bé, m'han fet notar també els lingüistes que cal sempre tenir en compte en quin context succeeixen les coses, que aquest fenomen és propi també d'una variant dialectal i que el trobem fins i tot a algunes Nadales tan tradicionals com, recordeu, frases com n'hi ha dos pastorets abrigadets, n'és nat en Jesuset, que n'és fill d'una verge, i es va determinar que això et permetia que es pogués emetre el que és la Nadala, perquè es dona en aquest context de la Nadala, un context molt més quotidià, col·loquial, i d'aquesta manera es va tenir en consideració aquest element. Però, de tota manera, a l'hora de triar la Nadala no intervenen tan sols els serveis lingüístics, sinó que també hi ha altres departaments que donen la seva opinió i el seu parer i tenen les seves raons i motius. En aquest cas, el Departament de Màrqueting. Carla Checa és director creatiu d'aquest Departament de Màrqueting de Televisió de Catalunya i li hem demanat que ens expliqui quines explicacions, quines arguments van influir per triar la Nadala al caganer. Des del punt de vista de l'eficàcia de la comunicació, la tria de la cançó que defineix campanyes com la de Nadal o la d'estiu no és un assumpte menor. Com sabeu, aquesta és la música que està present en els principals elements de comunicació: els spots, els molinets, les promocions genèriques, i per això necessitem temes notoris, temes amb una estructura musical fàcil de recordar i fàcil de cantar. Com cada any, hem escoltat un munt de Nadales. Hem escoltat Nadales clàssiques, hem escoltat Nadales noves, i si ens hem decidit per El Pessebre, és en primer lloc perquè és notòria. És una cançó que no podem negar que s'enganxa, que és fàcil de cantar, que la gent l'ha fet seva. Després, perquè hi ha una excel·lent feina d'equip d'alguns dels principals cantants de casa nostra. L'Albert Pla, el Gerard Quintana, el Quimi Portet, els Estopa, els Manel, gent d'Antònia Font, i sobretot, perquè tot i el pleonasme, estem convençuts que ajudem a incorporar una nova Nadala en l'imaginari català. Així doncs, tenen raó des del punt de vista acadèmic i formal, però també s'han d'entendre tota aquesta sèrie de raons. I, si em permeteu, només una notícia per a les persones que van seguir la sèrie Zodíac. El darrer capítol, el desenllaç, es va emetre el dia 1. Això va fer que moltes persones no ho poguessin veure, perquè estaven de sobretaula familiar. Això es va traslladar a la direcció i als responsables de Televisió de Catalunya i han decidit que aquest diumenge, just després de la Riera, repetiran aquest capítol perquè aquestes persones que no van poder veure el desenllaç puguin i tinguin oportunitat de saber què és el que va passar en aquesta sèrie Zodíac. Agraïm moltíssim la seva col·laboració, aquesta exigència que fa que les coses surtin millor, i saben que es poden adreçar a aquest defensor a través de diverses vies, bé sigui a través del telèfon 902 22 54 30, bé sigui a través del web defensoraudiencia.cat o a l'apartat de correu 57 08 970 de Sant Joan Despí. I d'aquí 15 dies parlarem del que vostès proposin, del que vostès els inquieti i del que facin arribar en aquest defensor. I nosaltres tornarem a convidar el Carles perquè comentem sobre tots aquests temes que ens facin arribar aquí al defensor de l'audiència. Moltes gràcies, Carles. Fins la propera.